Un xic d'Alcantara de Xúquer entra en una farmàcia i li va dir al farmacèutic: «Per favor, dona'm un preservatiu. La meva núvia m'ha invitat aquesta nit a sopar en sa casa i està que es desfà per mi. M'imagina el que pretén i vull estar preparat. Així que aquesta nit pretén calmar-la, però amb seguretat». El boticari li el despatxà i quan el jove se n'anava, torna sobre els seus passos i li va dir: «Estic pensant que serà millor que me'n doni un altre. M'ha ensenyat la fotografia de la germana, que és un bombó. Sembla que fa uns creuaments de cames que se li pot veure fins al DNI. Com serà de nit i haurem begut un poquet, doncs mai se sap el que pot passar i no vull perdre cap oportunitat». Agafà un segon preservatiu i se n'anà. Però quan estava a la porta, pensà un moment i torna una altra volta sobre els seus passos i li va dir: «Mire, disculpi'm, per favor, dona'm un altre més. La veritat és que la mare de la meva xica està de mort. És madura, però va al gimnàs. El seu marit no li fa molt de cas pel que m'han contat. I les vegades que ha anat a casa de la meva núvia, quan no està ella davant, em fa unes insinuacions que... I clar, cal portar reserves per si de cas». A les poques hores es trobaren a ca la núvia. Arribà a l'hora de sopar. Van seure a la taula i el xic tenia al costat la seva enamorada, a l'altra la germana i davant la mare. En eixe moment arriba son pare. I aleshores el xic baixa el cap i comença a beneir la taula. «Senyor, te donem les gràcies pels aliments, beneeix a tots i perdona'ns si en alguna cosa t'hem ofès». Passa un minut i el xic continuava resant: «I gràcies, senyor, pel treball que tenim, i per la salut, i...» Als 10 minuts d'oracions i oracions, la xica li va dir amb veu baixa: «No sabia que fores tan religiós». I el xic li va respondre parlant entre dents: «Ni jo sabia que ton pare fora el farmacèutic». És important que no comentem tots els detalls d'allò que anem a fer, perquè la falta de confidencialitat pot destruir les relacions o entrebancar els nostres objectius. Cal ser prudents, dialogants i afectuosos, però sense contar intimitats, si no tenim molta confiança. La vida és un mocador i mai se sap qui ens està escoltant i en quina circumstància se'l podem tornar a trobar. Una boca gran generalment produeix problemes grans, perquè estadísticament el parlar més predisposa a equivocar-se més. A sovint, explicar temes delicats en llocs imprudents és perillós, malgrat el relatiu anonimat de l'entorn. Compartim les nostres intimitats amb aquells que ens estimen. Generalment pensem que sempre estaran al nostre costat, i no és així. La vida és efímera. Aprofitem cada moment i gaudim del present.